Avui cuinem un clàssic de la cuina catalana, conill amb samfaina. Necessitem un conill, oli d'oliva verge extra, sal, pebre, mig litre de brou o aigua mineral. I per la samfaina, un pebrot vermell gran o dos de mitjans, 2 pebrots verds, 3 cebes, 5 o 6 tomàquets madurs, 2 albergínies, 4 grans d'all i, si ens hi agrada, una mica de carbassó. Comencem salpebrant el conill pels dos costats. Tallem la ceba juliana i el pebrot a tires d'uns 2 o 3 centímetres. Piquem els alls. Escaldem els tomàquets durant uns 15 segons. Els pelem i els tallem a daus no massa grans. En una cassola amb una mica d'oli enrossim el conill i el reservem. A la mateixa cassola afegim la ceba i el pebrot i ho deixem ofegar lentament. Un cop estigui mig cuit, hi afegim els alls picats i els deixem enrossir. Quan ho tinguem, hi afegim el tomàquet i el deixem concentrar. I si ens agrada el carbassó, n'hi posarem més o menys mig 10 minuts després del tomàquet. Ho deixem coure uns minuts més i en cas de que ens quedés sec, ho podríem mullar amb una mica de brou. Incorporem el conill i posem el suc que ha deixat anar. Afegim el brou i ho deixem coure durant 30 minuts. Mentre va fent xup-xup, tallem la albergínia, la fregim a part en una paella i l'incorporem a la cassola quan faltin 10 minuts per acabar. En cas de que faci falta, rectifiquem de sal, ho acabem de coure i apaguem el foc. I ja el tenim, un conill amb samfaina per sucar-hi pa i llepar-se els dits. Penseu que aquest plat reposat encara és més bo. No marxeu sense deixar-nos un like i subscriviu-vos, així ajudeu a que el nostre canal creixi i vosaltres rebeu un avís quan publiquem les noves receptes.